Amigues i amics, sabíeu que la temperatura mitjana a Catalunya ha augmentat 1,4 graus en els darrers 60 anys? El canvi climàtic és una realitat a casa nostra. Així ho anunciava el tercer informe sobre el canvi climàtic a Catalunya de la Generalitat. Està clar que tenim un repte, que és lluitar contra aquest fenomen i garantir la sostenibilitat del planeta. Però no s'hi val anunciar problemes sense posar sobre la taula solucions. I el problema que tenim té solució, l'economia circular. Fer municipis circulars, països circulars, un món circular. I això què vol dir, em direu? Fins ara hem viscut en un model econòmic basat en produir, consumir i llançar. És a dir, en malbaratar. No podem llançar el planeta a la paperera. Ens cal una nova manera de produir i consumir basada en l'economia circular. Reparar, reutilitzar, reciclar. Ara, la solució circular ens exigeix una revolució global. Reaprofitar els recursos, reduir els residus i la contaminació, reparar per donar una nova vida al producte, repensar les nostres accions i els mateixos productes. I ho hem de fer a casa, a les empreses, a nivell municipal, de país, a nivell global. Per fer possible aquesta transformació, necessitem la implicació i el compromís de tothom. Necessitem societats sostenibles i responsables mediambientalment, socialment i econòmicament. La Unió Europea està liderant aquesta nova economia sostenible i eficient. Hem treballat en el paquet d'economia circular, un conjunt de directives ambicioses, alhora que realistes, que transformaran l'economia europea, garantiran la sostenibilitat i apostaran per la reindustrialització. Seguirem treballant en l'ecodisseny, la reutilització de l'aigua, els plàstics i l'eficiència energètica, i us ho aniré explicant en propers vídeos, com també us he anat apuntant les iniciatives d'economia circular que hem pogut visitar. Polígons industrials circulars, iniciatives d'eficiència energètica, gestió de boscos, mobilitat, malbaratament alimentari, etiquetatge. L'economia circular és una responsabilitat de tots i comporta beneficis per tots. Us animo a transformar la nostra manera de fer, de pensar, de produir i de consumir per lluitar contra el canvi climàtic i per deixar un món millor a les futures generacions. Fem que el nostre planeta sigui sostenible. La solució és circular.